Bé, per una jornada que ha estat espectacular amb 3 derbis, però abans recordem que aquesta setmana hi ha hagut jornada intersetmanal dimecres i que, com ja comença a ser, per desgràcia massa habitual, només hi va haver una victòria catalana i, a més, en un derbi. Repassem el que va passar en els partits de dimecres passat. L'únic equip català que va sumar 3 punts a mitja setmana va ser el Sant Andreu i a Badalona. Feia 20 anys que els andreuencs no guanyaven al camp del Centenari i res feia presagiar que ho farien aquesta vegada, després del gol de David Prats. Però les dinàmiques d'uns i altres es van deixar notar en la recta final. Mayor va fer el gol de l'empat i quan el públic ja es pensava que se n'aniria ben vist un empat, va arribar el gol de Fran Piera en el minut 92. Muy satisfecho por haber roto un poquito esta historia, ¿no? Y esta estadística, tanto por el club como incluso a nivel personal, ¿no? No se li pot retreure que la gent no s'hi hagi esforçat. El que passa que, a més d'això, en aquests moments hem de fer una mica més. La falta de costum a l'hora de jugar entre setmana no ens hauria de servir d'excusa per explicar el trist paper de la resta d'equips catalans. Potser sí algunes decisions, com el penal i l'expulsió de Pep Pagès, amb què Cuesta Ferreiro va perjudicar el Sabadell a Oriola. Meca no va fallar des dels 11 metres. De penal hauria pogut marcar Bracci per l'Espanyol B, quan perdia per 1-0 a la Vila Joiosa. Però va fallar 2 vegades i de l'empat es va acabar passant a un 3-0 que donava continuïtat a la mala ratxa de resultats del filial blanquiblau. L'altre filial, el del Barça, sí que va marcar de penal. Ho va fer Jonathan Soriano, però es va trobar amb el que no esperava. L'empat del Dénia el va fer Jorge en el temps afegit. El Gavà amb moltes baixes va sortir golejat de Benidorm. N'hi van caure 5 en un partit sense opcions per als de Jaume Bonet, que en el minut 8 ja perdien per 2-1. Tot i això, el gol més bonic va ser el que va fer Òscar Garcia. A Lleida, els aficionats del camp d'esports encara no han vist guanyar el seu equip a casa. Els gols que van marcar Jaume Delgado i Mique Martínez només van servir per empatar contra un Sporting maonès molt inspirat des de la distància. Però el més perjudicat de la jornada intersetmanal va ser el cué de la categoria. El Terrassa va caure a casa amb l'Alcoià, veient a més com marcava l'exjugador garenc Víctor Curto. La derrota va suposar la destitució del tècnic José Luis García. Al seu lloc l'ha ocupat Miquel Olmo.